Calella obre les portes a un nou festival de cinema per pel·lícules low cost. Són pel·lícules de baix pressupost que ho tenen molt difícil per ser premiades i moltes n'hi arriben. Van dir, doncs farem un festival en què que es pugui concursar pel·lícules fins a €500.000 i que puguem premiar actors, actrius que fan la seva primera pel·lícula, productors que és la seva primera realització. Un exemple, Flow, amb Juan del Santo al capdavant, acumula, ens diu, una trentena de premis a diferents festivals. Un festival como este que hace algo muy importante, dar viabilidad al trabajo que tú tienes hecho. S'hi han presentat un centenar de pel·lícules d'arreu del món, n'han seleccionat una desena. Ha sido muy difícil, muy difícil. Que sea low cost no quiere decir que sean malas películas. Muchos actores, muchos directores de muy alta calidad y que tendrán un futuro. Nosotros les estamos abriendo las puertas para que ellos tengan un futuro en el cine. A tot Catalunya celebren un centenar d'esdeveniments audiovisuals, festivals, cicles, cinema a la fresca. Des de la coordinadora catalana constaten el bon estat de salut de la creativitat i l'empenta del sector. Tenim festivals de cinema potents que han exportat models, sigui un Inèdit fent a molts països, un Docs Barcelona exportant, un FICMA, Festival de Cinema de Medi Ambient, a Mèxic, a Xile, a Argentina. El Festival de Cine de Calella va més enllà i també vol inculcar la passió pel cinema als més petits. Ara ens ha sortit bé. Amb un concurs de curs i els més grans en formació perquè quan s'asseguin a una sala de cinema vagin més enllà en el llenguatge audiovisual, tot per fer créixer l'afició a fer i a anar al cinema.